Hola, aquest no és un missatge oficial, és un missatge dirigit al president legítim de Catalunya. Sí, president Puigdemont, és vostè, no s'amagui. Vostè està demanant, com a representant del Consell de la República, un vot massiu, per bloquejar Espanya. I diu que ho hem de fer votant a Junts, Esquerra o la CUP. Té raó, en una cosa té raó, ens cal un vot massiu. Un vot massiu, legal, autoritzat, que sigui demostrable i comprovable que la majoria dels catalans volem la independència de Catalunya. No ens podem quedar a casa, té raó, no ens podem quedar a casa. L'abstenció no ens beneficia, perquè amb l'abstenció no sabem si els catalans no voten perquè són uns passotes, perquè prefereixen anar a la platja, perquè estan cansats d'anar a votar per no res, o una mica de tot plegat. Per tant, sí, hem d'anar a votar. Ara bé, president, votar aquí, perquè el que vostè està suggerint, aquest vot massiu demostrable independentista, diu que ha de ser amb uns dels 3 partits independentistes, uns partits que li recordaré que s'han estat rascant els ous els darrers anys i que ja ni posen independència en el seu programa. No fos cas que algú s'ofengués i perdessin vots. Home, està de conya, oi? Està de conya o ens està prenent el pèl, o simplement s'està rient a la nostra cara. Perquè, clar, com té la barra de dir això, quan aquí al Parlament de Catalunya, amb un 52% de representació independentista, cada vegada estem pitjor. Cada vegada ens estem consumint més i més. I no estan fotent res per complir el mandat de l'1 d'octubre. Jo crec que arriba un moment, que vostès creuen, que la gent és idiota. Sí. Perquè demanar que votem amb una pinça al nas perquè no guanyin els altres, realment penso que creu que la gent és idiota. Ens està dient que participem massivament en unes eleccions espanyoles, que no són les nostres, que no haurien ni d'existir, per tenir una gran representació a Espanya i bloquejar Espanya. Bloquejar Espanya, home, per favor, que no vam néixer ahir. Què vol dir això? Que ja tenim una edat, home, perquè ens enredin. Representació per fer què, president? Bloquejar com? No creu que ja ens ha fet perdre massa el temps amb diàlegs, amb pactes i altres tonteries que no ens porten enlloc i que li són totalment innòcues a l'Estat? Sap quin problema té, president? Sap quin problema té? Que vostè no es creu que és el president legítim de Catalunya. I que tampoc es creu que el Consell de la República és el govern de la República Catalana a l'exili. Com tampoc es creu que vostè és el president en funcions del nou estat català. I sap per què no s'ho creu, president? Sap per què? Doncs no s'ho creu perquè ni es creu ni es va creure en el seu moment seriosament la declaració d'independència del 2017. Sí, president, sí, és així. No s'ho creu, no ens enredi més, no s'ho creu. Però seria injust dir que vostè és l'únic que no s'ho creu. Perquè els partits en els que ens està vostè demanant que els anem a votar tampoc s'ho creuen. Tampoc s'ho creuen. Per això, si els votéssim, seríem uns estúpids. Si els tornéssim a votar vostès, seríem uns estúpids. Vostè i els seus col·legues van acceptar el 155. Precisament vostè va acatar i acceptar que un 155 el fes fora de la presidència. I ha de saber molt bé que l'única institució que podia fer fora el president del Parlament de Catalunya és el Parlament de Catalunya. L'única. Perquè el Parlament de Catalunya és sobirà. Entén què vol dir sobirà? Sobirà vol dir que està situat a un nivell superior a un altre. Perquè les Corts catalanes són molt anteriors a les Corts espanyoles. Així que ja n'hi ha prou de fer el ploricó, de llapar-se les ferides. Ja n'hi ha prou també d'amagar-se. Accepti d'una vegada la responsabilitat i esmeni l'error que va cometre. Un error que està arruïnant la vida a molta gent que sí que s'ho va creure i sí que se la va jugar. I ara en paga les conseqüències. Accepti d'una vegada que vostè és el president legítim de Catalunya i actuï com a tal, amb l'orgull i la valentia que se li pressuposa a un president d'aquesta categoria. Sap què ha de fer, president? Sap què ha de fer? Com a president legítim de Catalunya, que ho és, proposi el següent als seus col·legues parlamentaris europeus. Com Espanya mai ens deixarà fer un referèndum
i vostès, els parlamentaris europeus, no van acceptar el resultat de l'1 d'octubre, nosaltres, els independentistes catalans, no ens podem resignar i no podem renunciar al que volem ser. Per tant, hem de fer el nostre propi camí per ser independents. Digues-li que pot demostrar que la majoria dels catalans volen la independència. Digues-li que vol el seu compromís, que si un vot autoritzat il·legal amb una butlleta de l'1 d'octubre amb unes eleccions supera el 50% dels vots emesos a Catalunya, acceptaran el resultat de l'1 d'octubre del 2017. I segur que es preguntarà, i com podem demostrar que el vot amb la butlleta d'octubre, un vot nul, ha superat el 50% dels vots emesos? Doncs molt fàcil, president, molt fàcil. Vostè sap perfectament, i si no ho hauria de saber, que el vot nul es registra i se'n sobra. I aquest sobre està tancat i s'entrega a la Junta Electoral. Doncs demani un recompte paral·lel fet per observadors europeus imparcials sobre aquests vots nuls i quants vots nuls són amb la butlleta de l'1 d'octubre. Ha de fer exactament el mateix que ja va demanar als observadors europeus l'1 d'octubre. Aquells mateixos que els van dir a vostès que no podien dir que la participació era superior als 3 milions de persones, superior al 50%, perquè hi havia uns vots que no es podien comptar. Ara aquesta excusa ja no val, ja no existeix. Ara es poden comptar tots els vots, perquè tots són legals i autoritzats, encara que siguin nuls. I sap per què? Perquè l'Estat és qui ens ha cridat a anar a votar. Això és el que ha de dir als seus col·legues europeus. I els seus col·legues catalans els ha de demanar a tots els partits independentistes que no es presentin a les eleccions espanyoles, que renunciïn a presentar-se a les eleccions espanyoles, que renunciïn a participar a unes eleccions imposades per l'Estat i que renunciïn a la pagueta i que demostrin amb fets i no amb paraules que primer és la independència i després tot l'altre. Si vostè demana això als partits i demana, al igual que ha demanat ara la gent que vagin a votar massivament a Junts, Esquerra o la CUP, que vagin a votar amb la butlleta de l'1 d'octubre, però no perquè no guanyin els altres, no, per això no, sinó perquè podem guanyar la independència. Si vostè ho demana, la gent ho farà. Ho farà i podem aconseguir més de 2 milions de vots amb la butlleta de l'1 d'octubre en aquestes eleccions espanyoles. Perquè l'únic que ens cal és estratègia i unitat d'acció. Els independentistes hi som, sempre hem estat. No hem desaparegut. El problema és que ja no confiem en els partits perquè creiem que cap partit ens representa. I dirà, home, això és arriscat. Sí, clar, arriscat com tota la vida. Vostè també va creure en l'Estat i en Europa i el van enredar com un xino. Li van fer creure que hi havia una mediació demanant un temps per pensar, mentrestant l'Estat estava preparant un 155 implacable. Però pensi una cosa, aquest risc no ens posa la gent, perquè el vot és secret, no ens poden atonyinar. Mai el vot nul ha superat el vot als partits. No sabem què passaria. A més, no estem parlant d'un vot nul qualsevol, estem parlant d'un vot nul organitzat. I amb la butlleta de l'octubre, i venim d'on venim. Per tant, no sabem si vostè fa la proposta, si els seus col·legues poden donar validesa a la seva proposta. Si s'atreveix a fer-la, clar. No sabem què pot passar. El que sí que ja hem vist i hem comprovat és que votant com portem votant fa anys no ens porta enlloc. I la gent ja està cansada i desanimada. Cal fer ja alguna cosa o ens diluirem a poc fins a desaparèixer. Agafi la iniciativa, president. Sigui el president legítim que esperem tots els independentistes. Un president del que ens puguem sentir orgullosos perquè no és cap covard ni un encantador de serps. La independència, s'ho cregui o no, és a les seves mans encara, president. Si aconseguim un vot massiu amb la butlleta de l'1 d'octubre, podem bloquejar Espanya. Això sí que bloquejarà Espanya. Perquè fins que aquests observadors europeus no hagin comprovat tots els vots nuls, si són o no amb la butlleta de l'1 d'octubre, les eleccions espanyoles quedaran bloquejades. Vol tornar a Catalunya? Vol viure en una Catalunya independent? O vol seguir vivint de la independència espantat i amagat, lluny de la seva terra? Vostè decideix, president. Moltes gràcies.